Bon dia, Jordi. Bon dia. M'ha canviat això. Bon dia. Estem sobrevivint, que portem... Espera, que compto, ahir portàvem 50 hores, les 9, les 12 i en portem 62 hores de marató. Sí! Doncs bé, hem passat el punt horari de les 11 del matí, som dissabte 16 de desembre. No, 16 no, 17 ja som avui. No, el 16 era ahir. Dissabte 17 de gener, no fos cas que dubtessin l'audiència de que estem en directe. Tenim ja l'estudi aquí, la mar d'ambientat, han vingut doncs aquí una gent que ens omplen l'instruments de música, estan fent proves ja, o sigui que la cosa promet. Que heu pogut escoltar aquesta selecció musical que doncs, fa una estona feia el company Ferran Avell, el que habitualment fa el Drac Màgic els dissabtes amb aquesta hora. Ens disposem a rebre ja el que serà el primer grup d'aquest dissabte que podrem doncs, entrevistar i també escoltarem una mica de la seva música. Ells venen de les Terres de l'Ebre, concretament de Deltebre, i es diuen Doctor Ricefield. Bueno, el doctor sóc jo, que toco el baix. Molt bé. El doctor, qui més tenim? L'Evolucionant Sergi, l'últim fitxatge de Doctor Ricefield a la guitarra. Exacte, Johnny percussió i bateria. I jo l'Operico, que faig les veus i faig molt bé la guitarra i bufo l'harmònica i aquestes coses. I faig danses del ventre. I puntualitzo que sóc d'Amposta, no sóc de Deltebre. De les 12 d'aquest migdia d'avui dissabte, ja portem aquí unes quantes horetes, i més gent que va passant per aquí els estudis de Punt 6 Ràdio. En aquest cas hem enredat els Baituria perquè ens passin a primera hora d'aquest dissabte. Ben bé, ben bé. Què tal? Bon dia, com esteu? Molt bon dia. Com esteu vosaltres, també, no? Sobrevivint, no, Jordi? Sí. Anem fent. Anem fent, sí, sí. Tenim amb nosaltres l'Albert, que és la veu de la formació, i també en Jaume, que toca la gralla i l'acordió. Exacte, així mateix. L'Origen és el típic grup d'amics tampoc, de coneguts del poble que decideix fer música, ajuntar-se per fer música, i arrel d'aquí comença a entrar gent que ens ve de fora ja amb un sentit més, no diria professional, però sí ja amb moltes més ganes de... Ja et trobi el dia